propòsit de la fe, el transmetré i l'explicaré fidelment i enviaré qualsevol doctrina. Evitaré qualsevol doctrina que no sigui contrària. Seguiré i afavoriré la disciplina comuna a tota l'Església, mantindré observança de totes les lleis eclesiàstiques, sobretot de les contingudes en el Codi de Dret Penal. Seguiré amb cristiana obediència allò que els pastors de l'Església, en qualitat d'autèntics doctors mestres de la fe, declaren com caps de l'Església, estableixen i prestaré fidelment el meu ajut als bisbes diocesans a fi que l'activitat apostòlica exercida en nom i per mandat de l'Església sigui feta en la comunió de la mateixa Església. Que Déu m'ajudi i aquests sants evangelis que toco proclamar. Mataró, 17 de setembre de l'any 2022. Doncs continuem amb aquesta celebració d'entrada del nou rector de la parròquia de la Basílica de Santa Maria de Mataró i ens disposem a celebrar l'Eucaristia, doncs, com sempre, humilment demanant l'ajut del Senyor, la seva misericòrdia, el seu perdó.